La diputada María Josep Ortega de Compromís, por 4 minutos. Molt bé, moltíssimes gràcies. Pues jo a la senyora Suc voldria fer-li una reflexió respecte a algunes intervencions que han hagut així efectuades per companyes dones, que a mi m'agradaria que reflexionarem totes juntes que en igualtat, no només els fets són importants, també són els símbols, sobretot quan els símbols se traslladen a educació. I educació no només és el que n'hi ha dins de les aules, educació també pot ser el que hi ha en una exposició. I no he demanat la paraula per al·lusions, perquè m'he sentit al·ludida, perquè el comentari que s'ha fet de la reivindicació de que en l'exposició que hi ha en el Museu Príncep Felip dedicada a perfils científics, perfils de la ciència i el passeig de científics, lamentablement només n'hi ha una dona. Si així n'hi ha dones, diputades, que consideren que no és important exigir que hi hagi més dones en estos espais culturals i en aquestes exposicions, pues la veritat és molt trist i és molt lamentable. Perquè mentre les dones continuem sent invisibles, quan les dones resulta que són part de la història de la humanitat i mentre hi ha gent que es burle d'aquestes reivindicacions, el que estem fent en aquestes comissions, com aquesta nova comissió d'igualtat, pues serà paper mullat i deixarà de tindre ningú sentit. Jo lamento profundament que li s'hagi preguntat si vostè està pensant en què és important, això no és important. Perquè jo donava per fet de que totes les dones que estem així, també la diputada que ho ha dit, també trobava important de que de les 42 persones que hi ha en aquesta exposició, només una siga dona. I que aquesta reivindicació sembla que així siga ridícula i que no tinga importància. L'invisibilitat va en contra de la igualtat. I esperem que també vostè, com a directora general, recolze la nostra reivindicació, perquè tant als perfils de la ciència, que n'hi ha 42 siluetes i només una dona, que és Marie Curie, jo penso que això és intolerable. I que el passeig dels científics, 17 perfils i també només una dona, crec que és vergonyós. I espero que totes i tots els que estem així en aquesta comissió, especialment a la Comissió d'Igualtat, recolzem aquesta petició i reivindiquem la visibilitat de les dones que han segut el nostre passat, que són mares de la humanitat també i que mereixen un respecte i que n'hi ha moltes dones científiques que estem invisibilitzant al món educatiu, que no només són els llibres de text, també són i les exposicions que hi ha al carrer. Moltíssimes gràcies.